tarda, bon dia. Per començar aquesta tasca avaluable farem el primer exercici en el que ens donen les dues projeccions de 2 punts, A i B, i hem de dibuixar la recta que passa. Recordeu que sempre hem d'unir els punts segons la projecció homònima, és a dir, les verticals en les verticals, les horitzontals en les horitzontals. Val? A' amb B' serà R'. I A i B formaran la projecció horitzontal de la recta R. Recordem que les traces són aquells punts en els quals la recta talla a la línia de terra. Un d'ells és la traça horitzontal, és un punt que no té cota, per tant, és el moment en què la recta R passa per el pla horitzontal de projecció. Diríem que el travessa, no? Seria H de R. Trobarem la seva projecció horitzontal a la projecció horitzontal de la recta. I el mateix farem en la traça vertical, que té la seva projecció vertical, V' de R, a la projecció vertical de la recta. D'acord? Aquell és el punt en què la recta travessa el pla vertical de projecció. Molt bé. Anem a repassar un poquet tot perquè ens quedi més clar. La traça vertical i la traça horitzontal, la recta en les dues projeccions. Recordeu que és important posar nom a tot. I després pensar una cosa, que la recta només és vista, per tant, contínua entre les traces, perquè és en aquest espai, entre les traces, on la recta se troba en el primer quadrat. A partir de la traça vertical, la dibuixem discontínua, cap a l'esquerra, vull dir, perquè la recta entra en el segon quadrant. I a partir de la traça horitzontal, la dibuixem discontínua perquè entra en el quart quadrant. D'acord? Llavors, en aquella direcció, la recta estarà en el segon quadrant. Veus que les dues projeccions estan per damunt la línia de terra, entre traces primer quadrant, i a partir de la traça horitzontal i cap a la dreta, la recta entra en el quart quadrant, les dues projeccions per sota la línia de terra. Anem en el segon, en el que també ens donen 2 punts, però ara aneu alerta perquè fixeu-vos que el punt A està en el tercer quadrant, és la seva projecció vertical per sota. Ella té i la horitzontal per sota. No ens hem de confondre i hem de continuar unint les projeccions homònimes verticals juntes i horitzontals juntes, d'acord? Llavors, després mirant-lo de la visibilitat. En aquest punt en què la recta en projecció horitzontal talla la línia de terra, tenim la traça vertical, aquesta li direm C, per exemple. Llavors, la projecció vertical d'aquesta traça vertical V de S estarà a la projecció vertical S', just aquí. Sempre dibuixant les línies de referència perpendiculars a la línia de terra. Importantíssim això. Aquí tindrem la traça horitzontal i aquí tindrem la traça vertical. V de S, A' de S i V de S. Molt bé, i ara anem a pensar un poc en la visibilitat. A partir de la traça vertical, les projeccions verticals estan per damunt la línia de terra i les horitzontals per davall. Això vol dir que a partir d'aquest punt la recta entra en el primer quadrant. I tota la resta l'he de dibuixar discontínua, perquè és oculta. Llavors, a partir de la traça vertical V' de S cap a la dreta, la recta és vista, primer quadrant, però tota la resta és oculta. Anem a veure bones. Fixeu-vos, aquí hi ha un punt que està, li direm C, per exemple, que està en el bisector. És un punt en què la projecció vertical i la horitzontal coincideixen sobre el mateix lloc
i això vol dir que la mateixa cota, vull dir que el punt té igual cota que llunyania. Aquest punt se troba just en el segon quadrant, perquè les dues projeccions estan per sobre la línia. Tota aquesta part que va cap a l'esquerra té la projecció vertical per sota i la horitzontal per sobre, i això indica que està en el tercer quadrant. I fins aquí el segon exercici.